ens trobem aquí a la nostra finca d'Anglesola, al Salat, i estem, com veieu, recollint ja les nous. Aquesta finqueta tenim uns 70 noguers que vam plantar fa potser uns 7 o 8 anys i ara ja tenen una producció bastant maca. De lo que es tracta és de crear un mini ecosistema amb la major riquesa biològica possible. En aquest petit camp tenim diverses plantes, arbres, algunes cultivades com els ametllers i els codonyers i moltes petites de silvestres. L'arç blanc, freixes, bedolls, dent de lleó, també molta cua de cavall i moltes de petites, amb molts d'insectes i ocells que venen aquí a viure i reproduir-se en aquest entorn. Un cultiu totalment natural. La plaga més important és el que se'n diu la carpocapsa, que és una mena de papallona que posa un ou i es converteix en una larva que es menja la nou. Llavors fem un tractament que consisteix en ficar unes tiretes al mes de maig que porta unes ferormones que donen una confusió sexual, un atractiu als mascles que venen en el moment de la reproducció, venen i queden atrets per aquesta ferormona. I això fa disminuir de forma molt, molt notable la reproducció d'aquests insectes. També allà en el fons tenim una barrera de xipresos que ja s'han fet molt alts i que eviten, fan de barrera, que en els cultius de fruiters que hi ha proper aquí, doncs també d'alguna manera eviten que hi hagi una colonització d'aquesta zona. A part d'això, doncs, simplement algunes tales de l'herba dos o tres vegades a l'any i en el moment de la recol·lecció la nou cau pel seu propi pes, ja madura i s'ha de replegar a terra. Tenim aquests estris de recol·lecció manual i després els fiquem a secar al sol. Podeu veure doncs, tota aquesta operació, que realment és una feina molt, molt bonica, molt productiva, molt, molt agradable. I si algú de vosaltres vol algunes nous o vol intercanviar-les per alguna cosa, doncs us podeu escriure i aquí ho teniu.